En aquest senzill tutorial vos mostrarem què cal fer per utilitzar correctament l'aplicació de El meu compte ambiental del cor. En primer lloc, és imprescindible que abans d'instal·lar-vos l'aplicació mòbil o ficar-vos a través del web, hàgiu visitat algun ecoparc mòbil o fix almenys una vegada per dipositar qualsevol dels residus que s'admeten i li digueu a l'operari una adreça de correu electrònic que utilitzeu després d'identificar-vos amb el DNI. Sense aquest pas previ no podreu registrar-vos com a usuari i, per tant, no podreu accedir a l'aplicació mòbil o web del meu compte ambiental. Si vau accedir des de l'aplicació mòbil, caldrà descarregar-la al Play Store si teniu un mòbil Android o a l'App Store si utilitzeu un iPhone. En ambdós casos, en el cercador posarem Cor, el meu compte ambiental i ens apareixerà l'aplicació que busquem amb el símbol groc del cor. La seleccionem i triem l'opció Instal·lar. Li donem a Acceptar i ja tindrem en marxa la nostra instal·lació. Una vegada l'aplicació estiga instal·lada, apareixerà en el nostre escriptori una icona de la mateixa. Pressionant aquesta icona, entrarem a l'aplicació i, després d'una breu espera, ens apareixerà un menú per iniciar sessió. Important! Abans d'introduir un correu i contrasenya, haurem de registrar el nostre compte al botó situat a la part inferior dreta. En donar-li al botó, ens apareixerà un menú sol·licitant-nos un correu i un número d'identificació DNI. Després d'omplir aquests camps, pressionarem el botó Sol·licitar registre. D'aquesta manera, l'aplicació ens enviarà un correu electrònic a l'adreça que hem introduït amb la informació necessària per completar el registre. De manera que el següent pas serà obrir la safata d'entrada del nostre correu. Allà obrirem el correu amb l'assumpte No Reply que hem rebut. Una vegada obert, accedirem a l'enllaç per completar el registre. Aquesta acció ens conduirà a un menú en el qual introduirem la contrasenya que volem utilitzar cada vegada que entrem a l'aplicació. L'escriurem 2 vegades per assegurar-nos que no hi ha hagut equivocació i li donarem a confirmar. Ja tenim el registre completat. A partir d'aquest moment, podem utilitzar el nostre correu electrònic i la contrasenya introduïda per entrar tant en l'aplicació mòbil de El meu compte ambiental com a la web. Seguim! Ara tornem al nostre escriptori, pressionem la icona de l'aplicació i, finalment, podem introduir el nostre correu electrònic i la contrasenya que hem triat prèviament. Després, prement el botó Iniciar sessió, ja estem dins de l'aplicació i així ja podrem accedir a El meu compte ambiental.